Avui acaben 3 anys de mobilitzacions per als veïns de Paiporta. Ja és oficial. El govern central paralitzarà la construcció d'un centre d'inserció social on pernoctarien els presos de tercer grau prop d'este poble de l'Horta Sud. És una alegria molt gran perquè era el que estàvem desitjant. Sempre causa una miqueta de respecte tindre això en el poble. El projecte del Ministeri de l'Interior preveia la construcció d'este centre penitenciari en estos terrenys. Pertanyen al terme municipal de València, però estan a escassos 100 metres del nucli urbà de Paiporta. Estava superpropet i els presos podien anar caminant i n'hi ha molt de xiquet i no te dona tranquil·litat. En algún sitio lo tienen que poner, pero yo pienso que se lo deberían de poner en el campo, donde no hubiese tanto peligro. Contra més junts en diuen, millor. Va ser l'executiu socialista el que va impulsar la construcció d'este centre penitenciari. L'Ajuntament sempre ha rebutjat el projecte amb un argument, la inseguridad ciudadana. Lo que iba a propiciar, evidentemente, era un ámbito de marginalidad, una inseguridad que además ocurre siempre que se instala un centro de este tipo. Finalment, la pressió veïnal i municipal ha donat fruit i este centre d'inserció social no es construirà a Paiporta.